I aquí volem portar una mica nosaltres, o aportar aquesta voluntat de crear una aplicació a Granollers. Sabem que n'hi existeix una, el que passa que ens hem dedicat a revisar-la minuciosament, i aquesta aplicació doncs, té alguns fallos, i crec que val la pena que ens esforcem per poder tirar endavant una única aplicació que pugui recollir el màxim de serveis i d'aspectes a dintre. No? Estem parlant aquí també de notificacions en base, per exemple, al criteri de cada usuari, en termes d'esport, en termes de cultura, una aplicació que també indiqui, doncs, i d'això en parlarem segurament amb el senyor Segovia, doncs, la qualitat de l'aire a Granollers en tot moment. Bé, una mica aprofitar aquest context que presenta el Local Red, i en el que, i ens ha explicat el regidor, Granollers ha tingut un punt important de lideratge en molts dels aspectes, i crec que també podríem demostrar quelcom més. No? Jo crec que val la pena que fem aquest esforç, que tirem endavant aquesta aplicació única, que reculli la possibilitat de fer tràmits, que tingui més informació i que el ciutadà tingui més qüestions a la seva abast. No? Jo crec... Granollers Primàries.